La victòria borbònica a Almansa de 1707 va posar fi als nostres furs i a les nostres institucions com a regne valencià. Amb els decrets de nova planta, Felip V ens va silenciar durant quasi 340 anys. Des de 1994 celebrem el 25 d'abril com el Dia de les Corts Valencianes i enguany Llanos Massó de Vox ha decidit esborrar-lo. És una ofensa intolerable a la nostra història i al nostre autogovern. El 25 d'abril no és una festa qualsevol, és una efemèride que ens representa a totes i tots els valencians, siga quin siga el nostre origen o ideologia. És memòria, dignitat i autogovern. Per això, la decisió de Vox i la complicitat silenciosa del Partit Popular de cancel·lar l'acte institucional és una falta de respecte a la història del nostre poble. Mostren el seu rostre més obertament antiautonomia i ho fan en silenci per a no tindre que donar explicacions. No és només un menyspreu a les institucions, és una estratègia per tapar la seva nefasta gestió de la Dana, per silenciar les Corts Valencianes, per eliminar premis com els Guillem Agulló. Nosaltres no callarem. El 25 d'abril no s'esborra. El PSPV sí que està, amb dignitat, amb memòria, amb el poble valencià.